que el divendres i el dissabte me'n vaig al Son a Baixet. I així tinc l'entrada. Jo també. Pues per supost, també van a fer moltes coses i anem a divertir-nos al màxim. I tot el que puguem, per supost. La meva cosa preferida són el cinema i les manualitats. A mi també, però no te s'olviden les obres de teatre. Ai, mare, que quasi se m'olviden. Bueno, vosaltres també teniu que tindre l'entrada. Vos convidem a anar. Ens agrada el Son a Baixet!